Bueno, hola, bona tarda, benvinguts a tots i totes aquest vespre aquí a Trespa. Res, simplement i molt breument, com sempre agrair també a Parar doncs, que tot això es pugui portar a terme, a Laura i Omar, com de costum. I més enllà dels agraïments doncs, habituals, simplement dir-vos que aquesta sessió es diu Lofi i que intervindran doncs, els ACA Arquitectes, el SAU Taller d'Arquitectura i l'Alfons Soldevila, que també té un despatx d'arquitectura que està bueno, plenament vigent en l'actualitat. Què vol dir Lofi? Bueno, simplement Lofi és una contracció de Low Fidelity, no? I en principi és el contrari del Hi-Fi. Llavors això no implica o no entranya necessàriament que el Lofi vulgui dir que no hi ha tecnologia, no? Sinó que aquesta es fa servir des d'un posicionament diguem-ne conscient respecte al que seria el Hi-Fi. No? Llavors hi ha un ús de la tecnologia que si voleu no és el màxim, sinó que jo en diria més aviat un ús intel·ligent d'aquesta tecnologia. No? Llavors, des d'aquí doncs, elements passius d'estalvi energètic, per donar-vos només un exemple, i d'altres qüestions relatives a la sostenibilitat, però també a l'arquitectura en si mateixa, doncs, poden una mica derivar d'aquesta conversa. Més enllà d'aquesta petita introducció, doncs, m'agradaria també introduir a Freddy Massat, que és el moderador avui. Freddy és un arquitecte i crític doncs, prou conegut per tots. Va estar aquí l'any passat, va estar en una de les sessions que s'organitzava l'any passat aquí a dalt, una va estar dedicada al Freddy. I el Freddy té un bloc d'arquitectura a l'ABC, el deveu conèixer. Publica articles en escrit, d'altres estan en el blog. I també té una web que es diu BTW Arquitectura, on també exposa una mica doncs, el conjunt del seu pensament i de la seva crítica. És important també assenyalar que recentment, l'any passat crec que va publicar un llibre, no?, que es diu La viga en el ojo, que es diu exactament com el blog que té a l'ABC, La viga en el ojo, escritos a tiempo, publicada per Ediciones Asimètriques. Un llibre estupendo i que està bastant ben distribuït i que el trobareu arreu. Si hagués de descriure molt breument al Freddy, seria algú així com que és aquell que o qui despulla el rei. No sé si tu estaràs molt d'acord amb aquesta descripció, però és la idea doncs, més immediata que em ve al cap quan penso en el Freddy. Moltes gràcies, Freddy, per estar aquí i endavant. Bueno, muchas gracias, Enric. Ese es para mí. ¿Sí? Sí, sí. Hola, ¿qué tal? Buenas tardes a todos. Gracias, Enric. Gracias a Trespa por la invitación. Bueno, yo actúo hoy de moderador y de un poco de preguntador, ¿no? Los protagonistas son ellos. Como ven aquí, lo que decía, como decía, ¿se escucha bien? Como decía Enrique, el tema es el Lofi. Yo al principio cuando me lo pasó no lo terminé, lo pensé en catalán y digo Lofi, no después entendí que era algo así como low tech o baja tecnología de baja, bueno, lo contrario a lo que sería el high tech, ¿no? Y que es un tema que a mí me interesa mucho y que me parece que es un tema que sobre el que debemos trabajar y que me parece que es el tema uno de los temas fundamentales de la arquitectura de hoy, ¿no? Al final de las presentaciones van a ver algunas imágenes que fui seleccionando en el sentido completamente contrario a lo que va las presentaciones, como para generar un poco de debate, ¿no? Seguro que todos estaremos de acuerdo con las tres presentaciones y me parece que si no nos quedaríamos todos bueno, muy contentos y diríamos, bueno, esto estamos todos de acuerdo, esto funciona bien, esta es la forma de hacer arquitectura en la que creemos, esta arquitectura
de tecnología, de industrialización, que tiene que ver con, pero también con la proximidad, ¿no? La arquitectura de del ícono, la arquitectura de la arquitectura deslocalizada, sino esta arquitectura que tiene que ver con el espacio. Entonces, bueno, no me extiendo más, después seguiremos hablando. Vamos entonces en orden de aparición. Entonces, vamos primero con Roger Tudeau de H Arquitectos o AC. Y no sé cómo hacemos, ¿van pasando ustedes aquí o pasan todos? A veure, suposo que com quasi tots amb el concepte aquest de l'UFI primer vam haver de situar-nos. Bueno, jo crec que l'han definit bé. En aquest sentit, el que jo intentaré explicar són com una mica de fragments de diferents obres que d'alguna manera relacionen la idea de l'ús de la matèria a la tecnologia en els nostres projectes, i per tant són com pinzellades, ho hem de fer curtet, és un quart d'hora, a veure si ho compleixo. I una mica el fil conductor que jo volia introduir en l'ús d'aquesta idea de materials econòmics, de materials tradicionals, de materials hiperindustrials, que s'utilitzen d'una manera més directa, etc., és intentar explicar que més enllà de determinats posicionaments estètics que hi són sempre, ara ho comentàvem amb l'Alfons, sempre que investigues amb coses que són una mica menys habituals, en el fons estàs diguéssim, intentant tirar el fil cap a una experimentació com a algú que et creï un nou llenguatge, un nou sistema formal. Però intentaré basar-me en la idea de la relació que hi ha entre la matèria i el comportament de l'edifici. Vale? Intentaré fer aquest tipus de relacions. També podríem dir que intentaré explicar també l'efecte que té en el comportament de les persones, que això ja és més subjectiu, diguéssim. Vale? Com va això? Així. Vale. Començo una mica a partir d'aquesta casa, que és una casa que vam fer a Gualba, és una casa bastant econòmica, bueno, molt econòmica. Una mica sempre ens ha interessat en el despatx la idea de configurar l'espai a partir del que segur que s'ha de fer, que és l'estructura, el cobriment de les aigües, la coberta, etc. I per tant, una mica en diversos projectes, però aquest és un dels més inicials i clars, hem apostat com per agafar l'estructura, que és allò que segur que necessita l'edifici, allò bàsic, per convertir-ho en com a l'element central que configura tots els espais, no? I per tant és retornar d'alguna manera a un sistema murari, de murs de càrrega, que d'alguna manera anys enrere potser havia quedat més en desús, i recuperar aquest potencial de que tot l'espai estigui configurat per algo que és imprescindible, per dir d'una manera, no? que és estrictament fonamental del projecte. En aquest sentit, això ens ha satisfet perquè transmet el comportament estructural, o sigui, el que tu veus et transmet directament quin és el comportament estructural de l'edifici, i alhora et comença, poder no ho perceps d'una manera tan directa, de forma visual, però sí que de forma més hàptica, d'alguna manera, comences a guanyar altres comportaments més de l'ordre del comportament tèrmic i del confort, com seria doncs, el fet de treballar, en aquest cas, amb ceràmica, amb murs de càrrega, tot i no tenir gaire més gruix que un envà normal, perquè moltes vegades treballem en format de castellà, per exemple, estàs aconseguint molta més massa, molta més inèrcia, estàs aconseguint regular molt millor la humitat, estàs aconseguint, gràcies a aquesta inèrcia, una temperatura radiant molt més satisfactòria i en una quantitat de superfície molt gran. Parets, sostres, terres, tot això, està col·laborant al teu benestar directe. I per tant, diguéssim, aconseguir superar la situació de l'envà que només limita l'aire de l'espai i col·labora molt poc en el comportament tèrmic de l'espai, de l'edifici i de la sensació de la persona, és una cosa que ens interessa. No? En aquest cas, l'estratègia va ser realment forçar, per raons econòmiques i també expressives, diguéssim, anar, diguéssim, ben bé a la cosa més bàsica.
la paret més simple de Hero, en aquest cas pintat, i una estructura unidireccional superbàsica. I això configura tots els espais de la casa, en aquest cas és com triangular, té una certa complexitat geomètrica i va definint una sèrie d'espais i de relacions entre espais i de relacions entre dintre i fora. I això fora es tradueix en una diferent utilització de la mateixa peça, en aquest sentit la fulla exterior, o sigui, la fulla interior té inèrcia, està abrigada, diguéssim, utilitzes la inèrcia de cara a dintre i per tant et beneficia hivern i estiu, i de cara a fora, diguéssim, buscàvem, diguéssim, al contrari, la transpirabilitat, la ventilació, diguéssim, el comportament tèrmic. I alhora que no produís un engany en el seu comportament estructural, no? O sigui, s'inverteix i es posa en la situació menys estructural possible, no? Alhora que ens ajuda a solucionar entregues delicades com brancals i cantonades, etc. Ho explico super tècnic, però evidentment darrere d'això hi ha altres històries i altres posicionaments envers a la percepció de les coses, no? Bueno, l'edifici bàsicament és així, de senzill. Això és una altra casa que no n'explicaré cap, senzillament explico pinzellades. És una casa que on es va voler potenciar molt com dues categories d'espais, espais clarament interiors i donant molt aquest contrast entre l'interior i l'exterior et portés a una situació que és aquest tipus d'espai, que n'hi ha un parell, que són espais, diguéssim, clarament de molta relació amb el jardí i d'una condició molt exterior. Tan exterior que, diguéssim, això s'obre del tot i es torna amb un porxo. Aquest concepte, diguéssim, ens porta a una certa repetició del model que hem vist abans, val? Un sistema murari que configura els espais, que et dona totes aquestes prestacions tèrmiques cap a dintre, que és recollit, que té unes finestres més moderades, i des d'aquests espais comences a tenir relacions amb els espais més exteriors, que en aquest cas, diguéssim, vam començar a utilitzar, que també hem fet en altres projectes, la idea de relacionar no només les prestacions estructurals i les prestacions tèrmiques, sinó les prestacions cromàtiques o matèriques pròpies dels materials, en aquest cas la ceràmica. D'alguna manera, les relacions entre els espais més interiors, que són els pintats, amb els que volen ser intermitjos, que són els no pintats, et porta a tota una relació de la seqüència d'espais que d'alguna manera et va connectant amb el que seria estar cada vegada més a fora, no? D'alguna manera tu des d'un espai interior perceps tota aquesta materialitat que treballa molt diferent amb la llum, per exemple, o sigui, el que en un interior de menys, que si anessis amb un luxòmetre tindria menys quantitat de llum, ho compenses amb el blanc. Un lloc on tens un excés de llum, hem descobert, diguéssim, que és molt més interessant, diguéssim, precisament no pintar i treballar amb els valors de la seva materialitat. I aquesta sensació d'exterior porta, diguéssim, aquest despullament, no? Diguéssim, que suposo que es podria etiquetar de lofi, no? Diguéssim, de no revestir ja ni pintar, diguéssim, els això i trobar-te amb el material directe del Hero i l'unidireccional. És aquesta relació, diguéssim, de transició com amb tres etapes d'entre dintre i fora, no? Aquest és un altre projecte. Aquest està estructurat amb una sèrie de patis. El principal seria aquest, que entres des d'una façana existent que s'ha conservat. Un cop entres, on estava, en aquí estaria la porta oberta, entres i et trobes aquest pati que et fa la transició amb la resta de la casa. En aquí el paper de l'utilització d'aquests materials torna a ser una mica el mateix. O sigui, es tracta de crear un espai fresc, profundament fresc, i això li dona l'alçada, o sigui, té prou de llum com per tenir una qualitat lumínica important i agradable, però està prou protegit de la radiació com per mantenir una frescor, i a la vegada té un sistema de coberta retràctil
que es cobreix a l'hivern i per tant té una important captació solar a l'hivern que bioclimatitza aquest espai. Per tant, és un espai que gràcies a que també té molta massa, les parets són molt gruixudes, treballant amb maons, això es veureu molt en algunes zones massissos, acumula i estabilitza molt la temperatura al llarg de l'any. I és un espai com que sempre està a confort i que en el fons acaba sent una mica com el pulmó de la casa, tots els sistemes de renovació d'aire de la casa funcionen a través d'una admissió que ve per l'espai intersticial entre la façana vella i la nova, que quedaria aquí. En aquest espai intersticial l'aire es pretracta utilitzant l'estabilitat tèrmica dels murs i d'aquest espai on es troba amb un altre aire bioclimatitzat accedeix a dintre de la casa per fer les renovacions d'aire. De manera que, d'alguna manera, aquest pati, a part d'estar aconseguint una transició espaial entre el carrer i la casa, unes privacitats, t'està produint un gradient tèrmic quasi garantit i a la vegada t'està treballant d'alguna manera d'intercanviador de calor perquè t'està matisant a l'aire que accedeix a la part tancada de la casa. Després parlaré de tot aquest sistema estratificat, aquí hi ha tota una lògica estructural de com organitzar la ceràmica, que treballa en una lògica, diguéssim, en relació a la capacitat resistent de la peça i el seu pes, es va alleugerint, per dir-ho manera, les peces ceràmiques, i tot això va tenir unes relacions amb les llindes i els dintells de la casa. I aquí es torna a veure una mica el que parlàvem abans, no? La relació entre un espai interior i com determinats materials o el seu tractament en superfície, pintat, no pintat, les seves textures, poden d'alguna manera ajudar a comunicar aquesta condició més exterior o pràcticament en una situació on no tens vistes, quasi que t'està construint un cert paisatge, no? I a la vegada creant situacions de confort agradable, tant per lo tèrmic com per la condició lumínica, el to lumínic que agafa, la cromàtica de l'espai. En aquest cas, per exemple, veieu que el pintat s'acaba just abans del gruix del mur, que en aquest cas és considerable. Aquí treballem amb peça sencera 24, aïllament i peça exterior, és un cavity desdoblat per dintre, per tant això té molta inèrcia, però el fet de treballar amb aquesta transició de pintura et produeix aquest efecte anterior de que d'alguna manera quasi que ràpidament et connecta cap al que és l'exterior. I aquí veiem una mica el treball, diguéssim, que no sé si es podria definir de lo-fi o no, perquè és una mica sofisticat, de com treballar a través de la ceràmica i construir tota la lògica estructural a través de, no, bàsicament a través dels maons. O sigui, no utilitzant vigues, sinó construint vigues postcomprimides, per dir una manera, a través de crear una sort de diferents densitats de filades, que algunes d'elles van armades a la junta amb murfors, i alhora, o sigui, d'alguna manera la ceràmica està treballant a compressió, el murfor està treballant a tracció i aquests perns que es van repartint al llarg del d'això, però sobretot estan en els extrems, treballen a tallant i comprimeixen la viga per augmentar la seva capacitat de compressió, o sigui, posar una mica més en règim el maó perquè treballi més com a viga. Això per una banda. Per altra banda, la lògica de l'edifici, que aquí està com invertida, hauria d'estar al revés, diguéssim que a baix treballem amb maó massís i el més petit possible perquè el morter acaba tenint més densitat que la ceràmica. Per tant, màxim número de juntes i peces massisses, i a mesura que anem pujant, que anem arribant fins a la planta baixa i 2, aquests maons s'aniran fent més grans per produir menys morter per metro cúbic, per dir-ho d'una manera,
i cada vegada anirem utilitzant maons més perforats, de manera que l'edifici cada vegada pesa menys. No? És això imprescindible? No. És un sistema formal que serveix per solucionar les possibles traccions en les llindes, serveix per solucionar les vigues aquestes, vale? I ajuda a organitzar un nou pentagrama que ens sembla bé i que té una lògica en el comportament de l'edifici, està explicant com es comporta. Aquí ho veieu, no? O sigui, tenim llinda, i per tant aquests nivells, ampit, perdona, i llinda, i aquests nivells es passen a tot l'edifici. Llavors això es va col·lisionant i va creant, diguéssim, tot aquell sistema que havíeu vist. Això és la residència de l'Escola d'Arquitectura del Vallès. Aquest projecte el vam fer també amb DataE. I aquí el que volia explicar era, diguéssim, el comportament en relació a la façana vegetal, que els que la coneixeu sabeu que ja està molt més frondosa. És un sistema que tothom pot intuir, no estic descobrint res. Aquí volia destacar, diguéssim, com la fascinació per determinats materials que nosaltres hem utilitzat diverses vegades, com aquestes reixes tan bàsiques de simple torsió, doncs d'alguna manera, a part de satisfer-nos, ens permeten suportar sistemes de fulla caduca que acaben funcionant i col·laborant molt amb el sistema del comportament tèrmic. O l'organització formal d'aquestes façanes utilitzant les instal·lacions com a matèria possible per construir una façana, no? Que d'alguna manera, en lloc d'ocultar, doncs hem ocultat parcialment les coses que eren molt complexes, però allà on podíem ensenyar la instal·lació, d'alguna manera vam preferir poder-ho ensenyar i que això col·laborés a crear, diguéssim, un tipus d'arquitectura que explica més com es comporta, no? I a dintre també passa el mateix. Això són els mòduls aquests de CompactCabit que industrialitzen i que es fan a taller. Són peces tridimensionals que es produeixen totes de formigó. Quan nosaltres ens vam trobar en aquest concurs, ells sempre forraven això en pla dur. Vale? Aquí hi hauria un exercici lofi total, no? Que és dir, traiem-ho. Si això fos, diguéssim, només per la fascinació del despullament, bueno, podria tenir d'això, en aquest cas per nosaltres tenia molts altres valors. No? Primer, la inèrcia, que ja l'he explicada moltes vegades, diguéssim, forrar això en pla dur és estúpid, o sigui, perquè estàs perdent totes les prestacions tèrmiques que tens a favor. I alhora, diguem, creiem que sí que materialment, a part de que estàvem guanyant bastants metres quadrats, al final un edifici que no és petit, són molts metres quadrats perdent 8 centímetres a banda i banda, al final la materialitat i l'expressivitat d'aquest element admet molt més el que després ha passat aquí, que és que la vida, diguéssim, s'hi desenvolupa d'una manera quasi, diguéssim, que l'alumne té més necessitat de compensar la fredor del mòdul inicial a base de molta incidència. I aquest ja és l'últim, al centre de recerca LICTA, on bueno, aquí l'utilització dels sistemes exportats del món agrícola i de la Catònia Basal, diguéssim, vale? Però adaptat al clima mediterrani, diguéssim, amb un sistema que és una façana que en altres climes tindria una ventilació dalt i una baix, podent, aquí és tot 100% practicable, és una façana que a l'hivern està tancada i que s'obre i es va autorregulant amb un software relativament senzill i, per tant, és una façana vinculada directament al seu comportament, o sigui, és comportament pur. Pot un trobar fascinació en determinades radicalitats dels materials aquests exportats del món agrícola, que són superponcarres, diguéssim, i que tenen envelliments radicals i tot això, però la realitat és que està funcionant superbé, o sigui, a dintre es garanteixen sempre 10 graus millor que fora,
funciona sol, va bé, diguéssim, no? No incorpora, diguéssim, a part de hiperventilació, unes proteccions solars extra, o sigui, és aquest tuneo del sistema d'hivernacle aplicat a un clima més mediterrani, i té aquesta permeabilitat que explica enormement, diguéssim, el fet de que no durant tot l'any necessitem un edifici. O sigui, aquest edifici pràcticament té 4 o 5 mesos que no necessita façana i per tant està oberta. Vale? Hi ha èpoques que s'obre i es tanca i hi ha èpoques que està sempre tancada. No és una locura moderna que es va obrint i tancant, eh? O sigui, a l'estiu està oberta, a l'entretemps de vegades s'obre, a vegades es tanca i a l'hivern està sempre tancada, pràcticament. No? Això dintre es tradueix en uns espais intermitjos, bioclimatitzats, sense climes actius, que creen aquest espai intermig com una certa atmosfera molt agradable perquè és molt verídica, i aquí va també la idea de comportament, això és de veritat, no és una foto, és clima i ho notes, no? Ja ho dic moltes vegades que he vist a passar papallones per aquí dintre, és a l'exterior, i després hi ha uns espais interiors que són els climatitzats a dintre d'aquestes caixes, i aquests espais, en aquest cas no hem pogut treballar amb inèrcia aquí perquè això ha de ser flexible, ha de poder canviar en el temps, per tant és una estratègia contrària, és anar a materials orgànics derivats de la fusta, torna a ser un baix cost, és un OSB, i la inèrcia està col·locada en els sostres i en els terres, i aquí és on volia acabar amb la següent diapositiva, perquè al final en aquest edifici la inèrcia era fonamental, perquè és oficina, necessita dissipar el calor, i d'alguna manera, així com en altres casos hem vist aquesta tendència, que podia ser un debat sobre què és el LOFI, sobre ensenyar-ho tot o no ensenyar-ho tot, què ensenyes, no? Abans hem dit ensenyem les instal·lacions, no sé. En aquest cas, aquest sostre de formigó que veieu aquí, bueno, és una estratègia fortíssima i una gran batalla perquè no hi hagués cels rasos per poder disfrutar d'aquesta inèrcia, però tampoc ho explica tot, perquè dintre d'aquest forjat hi ha tot això que veieu aquí, que és l'última diapo, i és, bueno, és una complexitat important. Tampoc és high-tech, perquè tots són materials bàsics, són l'encofrat més barat del món, coses molt, molt, molt estàndards, però per dintre d'aquests forjats circulen tubs d'aigua, tubs que produeixen una estructura radiant connectada amb geotèrmia, hi ha conductes d'aire, hi ha post-tassats, o sigui, hi ha molta complexitat, i en aquest cas no s'explica perquè el benefici radica en l'intercanvi tèrmic amb una massa de formigó que toca la pell, no? I ja està. Bueno, gracias, Roger. Bueno, al principio con las prisas es esto, Roger es parte de H Arquitectos, localizados en Sabadell. Tuvimos una entrevista hace, ¿qué fue? Hace 2 años ya. Menos. Pero bueno, que está bien si la quieren leer también en el blog. Por eso, bueno, me lo presenté así como aquí está, pero bueno, para mí son uno de los equipos más interesantes que hay en España y en todo el empedrado de en Cataluña y alrededores, ¿no? Ahora le toca el turno a Paul Jordá, que es arquitecto, que son todos ustedes que conforman SAU Arquitectes. Están localizados en San Juan de las Abadesas, ¿no? Y bueno, los dejo. Buenas. Después, creo que después vamos a tener que discutir en largo y tendido el concepto de LOFI, porque me parece que no sé, me parece que es esa arquitectura bien hecha y no necesariamente de baja tecnología, que trabajen con materiales cercanos y con materiales baratos, no quiere decir de que... Bueno, esto es parte del debate que viene después. Sí, nosaltres hem anat una mica en aquesta línia d'intentar analitzar tres conceptes que pensem que defineixen bastant bé el que és el LOFI, sobretot relacionat amb el tema de la música, que segurament és on s'ha parlat més, i que també els podem trobar com representats en diversos projectes que hem anat fent.
Por una banda, originalidad, pero originalidad en el sentido literal de la palabra, de origen, de las arrels. Por una otra banda, autenticidad, de dir, como intentem fer las cosas, o sigui, esta sinceridad constructiva, básicamente. Ja, austeridad, no sé, como buscar hacer las cosas una mica senzilles y a més intentarlas explicar. Y por otra banda, el tema de la autoedición, la autoconstrucción, o sigui, una mica el rollo del bricolatge, no? De autogestionar sus propios proyectos. Entonces, originalidad, o sigui, nosotros, nos pasa una cosa, supongo que le pasa a tothom, pero nosotros, a més, como intentem forzarlo una mica, que es dir, los proyectos, las primeras preguntas que nos hacemos, las primeras premisas, intentem portar-les molt que acaben com conformant el resultat final dels projectes. Per exemple, a Casa de Migdia partíem de dos premisas bàsiques. Per una banda, o sigui, ens havíem marcat la propietat, o sigui, deia, nosaltres volem tenir una casa que tingui molta llum natural. I per altra, volem una casa que ara funcioni amb 50 metres quadrats i en el temps es puguin ampliant. Llavors vam prendre la decisió de portar tots els serveis a les mitgeres, d'aquesta manera alliberàvem les façanes, però per altra banda alliberàvem la secció també. Llavors, clar, inicialment passàvem una casa inicial a una habitació 80 metres quadrats i podíem anar ampliant amb el temps, augmentant el sostre, fins a acabar transformant-la en una casa de 3 habitacions. No tan sols això, sinó que, o sigui, hi ha moltes cases, no?, que es poden ampliar, però sempre vas com ampliant en depriment dels espais comuns. I aquí el que fèiem era, els espais comuns també anaven augmentant en relació a les habitacions. Llavors acabàvem passant d'una sala cuina-menjador de 50 metres a una sala cuina-menjador que estava gairebé a 80 metres quadrats. I aquesta és la façana darrere, que es veu, no?, el tema de les dues franges, que són on hi ha tots els serveis, i llavors el centre totalment transpirable. Això seria la sala, això seria com l'espai aquest, el doble espai inicial. Aquí vam deixar com uns anclatges dintre el formigó, perquè llavors en aquest futur, els propis usuaris, amb uns elements de fusta molt senzills, ells mateixos puguin anar muntant els altells. Aquest és un altre projecte, també ve molt, molt determinat per les premisses inicials. En aquest cas era un tema principalment de programa. Això és una ITV a Madrid i, clar, aquí treballes amb dos programes totalment diferents. Per una banda, un programa molt genèric, que és el de les inspeccions, i per l'altra, un molt específic, amb uns requeriments ja no tan sols climàtics, sinó també funcionals a les oficines. Llavors, el que vam plantejar va ser fer com un edifici dintre un altre. D'aquesta manera, l'edifici exterior protegia d'alguna manera l'edifici interior. O sigui, el que plantejàvem era una pell exterior molt genèrica, molt estandarditzada, totalment modular, i llavors una peça d'oficines on ja era molt més específic. O sigui, aquí es veu, no? O sigui, l'idea aquesta de la pell exterior amb unes piràmides finc, mòdul de 10x10, totalment estandarditzades, i després a l'interior una caixa feta amb pladur, amb forjat col·laborant, que és aquesta. No? I llavors aquí hi ha com les coses una mica més especificades, no? A les oficines, els detalls una mica més treballats, més específics. Bé, aquest dibuix és per explicar una mica el perquè de la façana. O sigui, aquí la propietat ens va dir que, o sigui, per un tema corporatiu volien un edifici blau, i llavors nosaltres els vam proposar fer aquest degradat una mica en funció de la radiació solar. O sigui, la zona més exposada amb color més fosc per protegir una mica més, i llavors com cap a la zona més a nord buscar els colors més clars perquè entrés més la llum natural. Aquest dibuix, o sigui, porta una mica el segon punt ja, no?, que seria l'autenticitat. O sigui, quan intentes explicar tot el que estàs construint, et força moltíssim a intentar ser molt rigorós amb els processos constructius. Llavors, bueno, això és la façana interior de l'edifici aquest de la ITV, on es veu l'estructura principal, l'estructura secundària, que és el que aguanta el policarbonat, les creus de Sant Andreu, els baixants. O sigui, necessita tot aquest rigor com estructural i formal, no?, de modular. O sigui, aquesta és l'estació de Ribes Enllaç, la cremallera. O sigui, aquí l'havien de construir tota sense parar de passar trens. Llavors el que vam plantejar era fer uns pòrtics de 2 metres, doble pilar, amb una encavallada a sobre que les podien anar muntant durant la nit, i a partir d'aquí, o sigui, repetir un mòdul fins a 100 metres. O sigui, acaba sent aquesta peça.
Aquí ensenyàvem la coberta, la estructura i la idea era, això està totalment orientat a sud, donava la possibilitat de poder ficar plaques fotovoltaiques, que al final no es va fer per falta de pressupost, però sí, una mica la idea de deixar-ho així era per al tema de les plaques. Aquesta és una taula que vam fer a Can Sau, de la Casa Pagès. O sigui, Sau ve de la Casa Pagès dels meus avis. Llavors vam fer una taula, això és una peça de fusta de 4,60x1,20, amb quatre potes d'acer inoxidable. La idea són uns taulons que estan tallats cada 20 centímetres i llavors amb una contrafletxa i amb galetes entremig, de tal manera que pot aguantar sense cap mena d'estructura inferior. Aquesta és una passera que vam fer a Martinet, a la Cerdanya. Aquí ens demanaven, o sigui, hi ha un pavelló, i és un pavelló que no té lavabos, i al costat hi ha una piscina, que la piscina té els vestidors, és de Martinet, la piscina no es fa servir mai, i llavors ens deien d'intentar, ja com podíem solucionar el tema dels lavabos del pavelló. I els vam proposar intentar fer una passera de 10 metres de llarg, teníem 20.000 euros només, i llavors l'idea és tota una estructura feta a taller, que vam portar aquí en mòduls, només es va haver de soldar, i l'únic que vam fer in situ va ser el paviment, que a més treballava i que el que feia era rigiditzar tota l'estructura. Això és la guarderia de Torelló. Aquí, bueno, bàsicament són tres mòduls que funcionen relacionats amb el programa i llavors a l'interior, el Torelló, com que fa bastant de fred, el que plantejàvem era fer un pati interior. Doncs és una estructura de fusta col·locada a sobre, que a més crea el lluernari, aprofitant l'estructura crea el lluernari i uns espais per poder ficar els panells solars. Això, o sigui, també té molt a veure amb l'autenticitat, no? És a casa de migdia com està avui. I ens agrada molt aquesta foto perquè, o sigui, tot aquest tema, els detalls constructius i tot plegat, o sigui, una mica l'idea intentar no sobredissenyar els projectes. O sigui, buscar que sigui com el propi usuari, que quan s'hi fica dintre, una mica el que comentava de la residència, no? Intentar tenir un espai el més neutre possible, perquè en el moment que l'usuari entra dintre se'l va poder fer seu, no? I comencen a aparèixer coses, o sigui, apareix una cortina, aquí es veuen les persianes aquestes, això és perquè és una triple pell, que són policarbonat, una persiana veneciana i llavors el vidre. Doncs les fotos que tenim de la web no estan baixades les persianes, però en canvi quan hi van a viure, doncs sí, baixen les persianes i agafa aquest color vermellós i hi ha uns dies que les puja, uns dies que les baixa, bueno, apareixen llibreries, unes escales, bueno, o sigui, es va com colonitzant i va agafant vida. I això porta a parlar del tercer tema, que és la història de l'autoedició, l'autoconstrucció. Aquest és un prototip d'una casa que vam fer per un concurs d'Alemanya, que el que plantejàvem era fer una banda de serveis i llavors amb estructura molt lleugera, uns mòduls que els usuaris, en funció de les seves necessitats, les seves capacitats econòmiques, al llarg del temps, podien anar ampliant. En aquesta línia estem fent una casa ara a l'Atur de Querol, que els propietaris ens van venir i ens van dir que, o sigui, que tenien molt poca capacitat econòmica, és una gent que és més o menys apanyada, i llavors ens van dir si seríem capaços de fer una casa que se la poguessin autoconstruir a ells. Llavors nosaltres hem intentat reduir al màxim els elements constructius per simplificar-ho tant com hem pogut. El que sí que hem fet, ens han fet venir a fer una solera, a partir d'aquí una estructura metàl·lica principal, i llavors ja van entrar ells i han anat emplenant-la, o sigui, portem gairebé un any i llavors ells van fent els caps de setmana i se la van autoconstruint. I aquest seria com, hi ha un pas més, o sigui, un cop vam començar a fer això vam pensar, hòstia, doncs, hòstia, això té moltes possibilitats, perquè en definitiva no estaria gens malament tu poder-te fer una casa gairebé llogant un solar, fer-te la casa, anar-hi una època, una temporada, desmuntar-te-la i emportar-te-la, jo què sé, l'hivern portar-te-la al Pirineu i a l'estiu portat a la platja. Llavors vam fer un prototip que és aquest que vam estar muntant amb una nau a Sant Joan i bueno, l'hem muntat i l'hem desmuntat dues vegades i l'idea és això, o sigui, una peça triangular, d'aquesta manera reduïm moltíssim els detalls constructius, per altra banda a nivell estructural funciona molt bé perquè és totalment estable, no necessitem ni fonaments i ja està. Tinc un vídeo que explica... Explica una mica això, el sistema, de com es construeix. Sí, l'objectiu és construir amb molt pocs elements constructius,
que permeti que pràcticament entre dues persones en dos dies es pugui construir tot el... Bàsicament amb una estructura d'A, que llavors ens permet el corretge intermit, ens permet fer un altell. Ara hem seguit treballant amb el prototip i ens hem donat compte que, per exemple, totes les corretges que vam encavallar, encavallar, si juntàvem les encavallades, ens apareixen més encavallades, però només amb un únic panell ja podíem arribar. I això, ara mateix ens està sortint a 17-18 mil euros, i són 50 metres quadrats, i estem molt bé. Una mica aquesta idea de l'Oufai, d'autoconstrucció, d'ensenyar com es construeix, d'un element estructural que es veu i que s'entén perfectament, que no té cap secret, i doncs com fer les coses en funció que necessiten. A la impermeabilització, al final ens hem d'anar a compte que el més senzill era ficar un tòbol. Però que segur que ens protegia l'aigua i ens creava la càmera natural. El que fèiem un cop teníem aïllat tota la peça, hi ha una dutxa i un bàsic per separar, i llavors davant hi ha la dutxa. Darrere una habitació i a dalt queden 4 dutxes. Vam fer 3 dies amb una tallada. No, 13, 14, seguro. Sí, el producte aquest, un cop el tens, intentes introduir-lo i és com molt complicat introduir-lo al mercat per tot el tema de normatives urbanístiques i va mirar com molts temes. Llavors, un dia parlant amb una gent ens va dir, hòstia, doncs això, si encara no tenim el prototip ni res, ens va dir, hòstia, per què no porteu per càmpings, per exemple, per fer una espècie de bungalow o que sí, i va ser quan vam fer el prototip aquest, i ara està en un càmping. Jo explicaré 5 solucions de 5 projectes, només parlant de la solució concreta que ha servit per optimitzar el projecte, donat que moltes vegades si s'intenta fer les coses molt barates no és per fer-les barates, sinó perquè puguin ser possibles i perquè el client ho admet molt més fàcilment que si no fessis una cosa caríssima. Això d'aquí és una casa que es va fer fa 45 anys, o sigui que està feta, que era una casa per mi, i tenia de ser extraordinàriament econòmica. És a dir, a partir d'aquest moment de fer un planteig tan econòmic, el que es va fer va ser fer tantejos amb els pitjors materials existents constructius. És a dir, des de la totxana, que era el pitjor que hi havia com a element constructiu, fins a un terrazo del de més baixa qualitat. Aleshores, resulta que un cop es va mirar això, la casa sortia molt cara. I es va dir, bueno,
si amb materials dolents i baratos no funciona, anem a provar amb materials cars i que siguin més bons, aviam què passa. Però això sí, intentant estudiar els materials aquests, intentant-los fer treballar a tope. La següent. Aleshores, aquí tenim, tenien com a referència el que es volia era que la casa estigués molt aïllada. Això era una condició molt important. I el que vam agafar com a referència va ser les quadres de porcs de la província de Lleida, que fa molt de fred i que estava fet amb itong. I aleshores va dir, home, si nosaltres agaféssim doncs itong per fer les parets, podria ser una cosa bastant vàlida. El que passa que l'itong té el problema que no aguanta, aguanta molt poc, i després que no és impermeable. Aleshores, el que vam fer és, en vez d'agafar parets de 10, les vam posar de 20 i vam intentar alleugerir-les al màxim. I per altra banda, doncs, la part exterior doncs, era una part que es va considerar, es van fer proves amb manguera i resulta que xupava un centímetre o dos, però encara quedava 18 centímetres que l'aigua no entrava. Era un material que sempre el teníem vist com un material més aviat sinistre, que no era agradable i sobretot si el consideraves en relació amb construccions de totxo vist, etc. El que passa és que això és un problema cultural que vull dir que val la pena assimilar-lo. Jo passo de la qualitat del material i aleshores faig això i per tant em podrà sortir més a compte. Per tant, les parets eren així, amb un sunxo cada metro que era de formigó, armat en quatre varilles, i aleshores al terra, en vez de posar un material molt barat, es va posar doncs, taules de 16 mil·límetres, que eren molt més car que el parquet. Però, això sí, fent-lo treballar a tope. És a dir, que la part de dalt tenia bon acabat, la part de sota tenia bon acabat, com ho veia, i l'utilitzaven com a element estructural. És a dir, que posant dues vigues separades 50 centímetres funcionava com a estructura. Ja. I per tant passaven d'un forjat de 200 quilos metro quadrat de pes propi a un forjat de 5 o 6 quilos o 7 o 8. El problema va ser trobar aquestes vigues, perquè totes les vigues de catàleg aguantaven massa i ens interessaven no despilfarrar res i fer treballar unes vigues que últim hora es va utilitzar unes vigues unes corretxes de coberta laminades en fred van ser el que es va utilitzar. El sostre també era un element que es va fer amb plaques d'itong, però en lloc de posar plaques de 10 centímetres es va posar plaques de 20 centímetres perquè hi hagués una coherència, un envolvent coherent que aïllés tot el conjunt d'una manera uniforme. Està clar, això va comportar que en el moment d'aquella època, a comptar la calefacció, que era la calefacció la més barata, que era un radiador elèctric, resulta que se'n van comptar 13. I quan se'n van posar 9, es va considerar que era suficient. I per tant van sobrar 4 que no es van posar. I va anar passant el temps de tal manera que es van anar traient els radiadors i es van anar substituint per una estufa de llenya, que vull dir que la calefacció a tota la casa. Següent. I aleshores, fins a arribar a la solució aquesta, que la terrassa que hem vist a davant es va utilitzar per la part de sota i es va tapar per la part de sobre. De tal manera que això verdaderament és la calefacció de la casa. Tot l'aire calent ve aquí, entra a través d'aquestes vidrieres com xorros d'aire calent, això a l'hivern quan surt el sol, i a l'estiu hi ha unes malles agrícoles que tapa tota aquesta part d'aquí i es creen corrents d'aire en aquesta façana en sentit transversal d'aquí cap a l'altra banda i es pot obrir un 50% de tota la façana aquesta d'aquí. Es van posar uns ventiladors a la part de sobre per l'estiu, però resulta que no s'han fet servir perquè no fa falta. Davant. Aleshores, aquí, per exemple, com que l'aire calent es condensa, es concentra pràcticament en la part superior, es va posar un tubo de tal manera que aquí hi havia doncs, un extractor que va cap a baix, de tal manera que xupa l'aire calent de baix, de dalt cap a baix i es porta a la part aquesta d'aquí. I és una cosa que s'utilitza molt poc perquè resulta que tota la part aquesta d'aquí sota està molt calenta. Aleshores, això d'aquí és una estructura, un poliesportiu
que un dels problemes del poliesportiu principal és la llum de la llum que té, la llum, l'espai lliure. Aleshores, si nosaltres dissenyem uns pilars de tal manera que són una mica curvos en aquest sentit i molt més curvos en l'altre sentit, de tal manera que aquests pilars doncs agafen 4 metres per un costat i 4 metres per l'altre, o sigui, tenim que ens estalviem de cobrir 8 metres, que és la distància d'aquí a allà o més. Ens estalviem de cobrir 8 metres de l'estructura. Aleshores, si en vez de tenir aquí uns apoios simples, resulta que fem pujar l'estructura cap amunt de tal manera que absorbeixi moments negatius, el cantell de tota l'encavallada, en vez de tenir un cantell de 3 metres o el que sigui, doncs acaba disminuint, disminuint de tal manera que acaba sent, podríem dir, insignificant. Aleshores, aquí tenim la superfície aquesta d'aquí, que té una certa curvatura. Aquí veieu els pilars quan comencen a pujar en un sentit i en l'altre, de tal manera que d'aquí fins aquí són 4 metres i de la vertical aquesta cap aquí 4 metres, amb la qual cosa, si la llum és el que costa i és caríssima, doncs el que hem de fer és fer-ho amb menys llum, que és el que es va fer aquí. Aleshores, hi ha un altre factor que encareix moltíssim també dels poliesportius, que eren les corretges. Quan jo vull posar corretges horitzontal i que són de 18, 16, 18 o 20 centímetres, és una quantitat de ferro brutal. Quan, per exemple, per agafar una distància entre xarxes, si jo agafo un rea de 16 mil·límetres que m'aguanta 2 tonelades i puc treballar amb elements que en treballin a tracció, doncs resulta que les corretges passen a ser una cosa insignificant. És a dir, que aquí, tal com es va plantejar, va ser doncs, que les corretges tinguessin formes curves i jo arribés allà i pogués, com si arribés amb un gran mallazo i el pogués tirar a sobre i el mallazo aquest es anés adaptant a tota la superfície d'aquestes cobertes d'aquí. Aleshores, aquí hi ha corretges d'aquestes que tenen 3 centímetres, 4 centímetres per 2, amb la qual cosa els pròxims esportius, per als esportius que vam fer com l'anterior, ho vam modificar perquè ens feia angúnia que fos tan petit. Aleshores, això d'aquí és unes zones esportives que vam fer sobre un abocador, que vull dir que en l'abocador aquest hi havia matalassos, neveres, etc. I aleshores aquí hi havia l'autopista i aquí hi havia la relació amb la ciutat. Aleshores, per una part vam dir, bueno, si nosaltres fem un mur aquí per contenir totes les terres de l'abocador, que tot això, està clar, és un mur altíssim, un mur de 6-7 metres, etc., una borrada. A part que hagués sigut, o sigui, un element de grafiti per pintar tota la gent que passava per aquí, doncs era un element molt important. Si fèiem el mur aquí i traiem totes les terres, també era un mur altíssim i desconnectàvem tota la gent que estava aquí en relació a les instal·lacions esportives, perquè això era l'autopista. I aleshores vam dir, en vez de posar un mur de molta alçada, posem dos murs baixos, que és el criteri, que no és que costin el mateix, sinó que costen moltíssim menys. Però vam dir, aquesta part d'aquí, si posem un planxer inclinat i posem unes grades aquí, resulta que no fa falta mur. I si en vez de dar les pendents del camp cap endins o cap a un costat o cap a l'altre, les dem cap a un costat, també traiem més alçada. De tal manera que els murs d'aquesta part d'aquí van quedar totalment insignificants. Aleshores, un dels problemes que hi havia és que el planteig d'aquest edifici era un edifici molt lleuger i el problema que es tenia d'anar a buscar el terreny ferm era molt fondo i els pilotatges treballaven massa, que era un problema que podien aguantar una quantitat de quilos que nosaltres no necessitàvem. I per això vam fer la cosa aquesta de fer les UV, encara que semblés una forma frívola, però això comportava el fet d'estalviar-te la meitat de pilots d'aquesta banda d'aquí, davant. Aquí veiem tota la superfície aquesta d'aquí, amb les V baixes aquestes, que van a 20 metres o no sé quan anaven, endavant. I aquí tenim tot l'edifici que estava plantejat, que eren vestidors, o sigui, tenien d'haver moltes dutxes. Aleshores va dir quin sentit té fer un forjat horitzontal si després l'hem de
requereixen per dar pendent 5 o 10 centímetres en un costat i l'altre per tenir pendents. I vam dir, bueno, doncs a més de fer això, inclinem tot l'edifici de tal manera que tot l'edifici desguassa cap allà. I aleshores això, com a conseqüència que té, que si jo poso un tub per sota per agafar totes les dutxes d'aquesta part d'aquí, el tub aquest no l'haig d'inclinar, sinó que simplement l'enganxo a l'edifici que està tort i en desaigua tota aquesta part d'aquí. I aquesta part i la coberta exactament la poso adaptada a l'edifici a la mateixa distància perquè està tota inclinada cap allà i no solament la coberta, sinó totes les canals que hi ha a dalt. Això d'aquí és la casa aquesta que en diem transpirable, que es va fer fa molts anys a l'Ella, i resulta que era una casa pels vigilants, pels masovers d'una finca. I aleshores el que es va fer aquí, bueno, primer es va parlar amb els masovers i es va anar a veure a casa seva. I a casa seva vivien en una casa a la mateixa finca que estava en molt males condicions, que es tenia d'enderrocar i tot. I resulta que va ser sorprenent perquè es va anar allà i es va dir, escolta, com és que teniu la sala d'estar mirant cap enrere, en vez de tenir vistes al mar, unes vistes al mar fantàstiques i unes vistes a les vinyes fantàstiques. Diu, perquè les vistes al mar i les vistes aquestes a la vinya les tenim tot el dia i el que volem ara és descansar i tenir les vistes cap a la muntanya i que perdem de vista totes les vistes fantàstiques al mar i tal. I aleshores la conclusió va ser dir, bueno, doncs, analitzant-ho bé, resulta que la casa tenia de ser molt econòmica, tenia de ser molt barata i la tenia de fer el paleta que feia el remendos de la finca aquesta, que s'havia posat totxanes i alguna cosa més, i es va dir, bueno, doncs, conceptualment nosaltres fem dues parets de 20 o 25 metres de llargada, dues parets de totxana de canto, i a sobre posem una piscina de tauló, de sauló, de tal manera que aquí llibera una zona de pati i aquí una zona de pati. Aquí hi ha la sala d'estar i aquí hi ha l'habitació principal. Aleshores, piscines de sauló d'aquesta longitud i 20 centímetres de canto, resulta que no en fabriquen. I el paleta va dir, home, jo te la faré, o sigui, agafant el marc aquest, i te la faré en tela asfàltica a aquesta banda d'aquí, endavant. I així es va fer la piscina aquesta de sauló i després simplement es va posar terra a la part de sobre, amb la qual tot el que hi ha aquí és el mateix que hi ha terra aquí, el mateix que hi ha a la muntanya, sense cap tractament especial de coses verdes que hi hagin per aquí sobre. Endavant. Aleshores, està clar, quan es va fer la part aquesta d'aquí, es va dir, molt bé, ara anem a fer la casa aïllada a la part de dins. De tal manera que aquí quedaven 60 o 70 centímetres per passar les instal·lacions de tota aquesta part d'aquí, i aquí quedava un metro i alguna cosa per si a la llarga es volia entrar pel centre de gravetat de la casa en aquest sentit. I aleshores, com a cosa conceptual, hi havia una finestra, que aquí hi havia la cuina, hi havia un bany, hi havia un dormitori i una altra finestra que dava al passadís. O sigui, dues finestres i dues portes, una de la sala d'estar cap enfora i una altra de la sala d'estar del dormitori a la part del darrere, davant. Aleshores, hi ha una cosa bastant curiosa, que és que quan es tractava de fer l'última finestra, el paleta va dir, escolta, per què no em diu a on va l'última finestra? I aleshores va dir, dic, home, doncs no em pipis i miro els planos, i veure, jo els planos, diu, si no n'hi he tingut mai, jo de planos d'aquesta casa. I aleshores, això és una cosa que fa pensar, perquè em sembla que si la casa ho permet i és prou i s'ha estudiat moltíssim i s'hi han dat moltes voltes, els planos són moltes vegades innecessaris. La primera planta, la primera casa que hem vist, o sigui, em sembla que es van fer 10 o 12 projectes i a última hora feia vergonya anar amb el plano a l'obra perquè era un dinar 4 que es portava plegat aquí al d'aixòs i que es treia per mirar alguna cosa. Que dir, després de tants anys a l'escola d'arquitectura i que acabi fent una casa que sigui un tros de paperot en dinar 4 amb unes mides, doncs és això. I això d'aquí és una mica
el mateix el criteri, que és un sistema de construir per consignes. És a dir, aquí tothom li fa que la casa aquesta tingui 22 metres com 24, perquè si això d'aquí la cimentació doncs pot ser una mica més llarga, que ho sigui, i si no, el pati aquest quedarà més petit. I si l'alçada, en vez de tenir 28 filades, en té 30, doncs no passa res, perquè serà una mica més alt i no passa res. Però, en canvi, hi havia una mida que era intocable i essencial. La consigna d'aquesta casa venia donada per una mida, que era la longitud d'aquestes vigues. Les vigues que tenien d'aguantar tota la piscina aquesta i tot el pes, que medien 6 metres, i per tant la casa media 6 metres menys 6 centímetres de recolzament per un costat i 6 centímetres de recolzament per l'altre. I aquesta era l'essència de la casa i la mida bàsica. En canvi, tot l'altre doncs, tant li feia que fos més menys llarg, més menys alt, etc. Aleshores, hi ha dues coses. Una altra cosa bastant interessant, també, que va passar i que val la pena dir-ho, que és que resulta que l'Ajuntament de Tiana va enviar els guàrdies a veure la finca aquesta per veure la construcció d'una vivenda que estaven fent aquí. I resulta que van tornar a l'Ajuntament i van dir no hem trobat la vivenda. I la vivenda hi havien passat per davant i estava construïda. Que això doncs, és un altre element que val la pena una mica ressaltar. Endavant. Aquí hi ha una mica també la cosa aquesta, que ara no hi entrarem també, amb el sistema de fer una finestra, que dius, home, el puntal no té sentit, el dintell. Jo l'únic que haig de fer és la junta aquesta, que és la part forta de la casa, que em vagi amb la junta aquesta i poso un puntal. Un puntal d'aquests aguanta, són els puntals d'endamiatge que aguanten 4 tonelades o una borrada d'aquest tipus. L'únic que cal és posar-ho bé i t'aguanta això sense dintell d'aquest tipus. Aquí també hi ha totes les qualitats de llum que dona la totxana, que ara no en parlarem i anem a l'últim exemple. Endavant. L'últim exemple són unes caves que es van fer al costat de la finca aquesta que hem vist, que eren unes caves ensotades també en el terreny per fabricar vi i totes les històries aquestes, i d'alguna manera es va utilitzar la tipologia aquesta, podríem dir, d'abocador de poble. Què és això? Doncs és anar a un lloc d'escampat, fer un forat, tirar-hi totes les coses d'això i després més o menys tapar, etc., que era l'abocador que ens havíem trobat amb el projecte anterior. Aleshores, aquí és curiós perquè va venir el paleta i va dir, bueno, jo sóc l'encarregat de fer les bodegues aquestes, digue'm, jo dic, bueno, anem a parlar, i va dir, aviam, els fonaments com els farem? Jo vaig dir, fonaments no en fem de fonament, no en farem de fonament. Va dir, oh, però si això està ensotat, com farem, com aguantarem els murs de contenció? Dic, però saps el que valen els murs de contenció per enterrar-les allà i per aguantar un triangulet de terra? De no res. Dic, no en fem. O sigui, agafem els talusos de la finca, el que tingui més inclinació, parlem amb el pagès, aviam si el mur aquest desmorona molt o poc, i a partir d'aquí fem tot el sot seguint les pendents del mur aquest, de les pendents en lloc del mur de contenció. I aleshores va dir, bueno, i el paviment per circular tots els cotxes i camions i tot el cel, vam dir, home, el sauló és una cosa fantàstica, que vull dir que filtra l'aigua, si li dem una mica de pendent en un sentit, i a més perquè l'aigua no es vagi acumulant en un sentit, li dem una mica menys de pendent en sentit contrari, l'aigua en vez de baixar així va cap a un costat que d'alguna manera es pot canalitzar i que per tant no fa falta posar cap paviment de cap tipus. I va dir, bueno, però és que hi ha una escalinata aquí que és impressionant per pujar d'aquí cap a dalt. Va dir, doncs l'escalinata agafarem travesses de tren, li farem dos forats a cada punta i amb estaques les anirem clavant, de tal manera que quedaran consolidades en tota la inclinació. I aleshores va dir, bueno, però aquí hi ha uns contenidors que és on bàsicament hi haurà totes les,
totes les instal·lacions i tota la cosa d'aquesta. Vam dir, les banquetes de les instal·lacions de suport dels contenidors perquè siguin horitzontals, doncs és una cosa que s'haurà de fer fonaments, murs i tot. Vam dir, no, perquè els contenidors els posem inclinats com el terreny, també. Els posem inclinats a sobre posant una travessa cada 4 metres i el contenidor quedarà inclinat en aquest sentit. I aleshores vam dir, bueno, i aquí resulta que a la tanca, que aleshores per aguantar tota la malla aquesta agrícola, que és aquesta que va a 1 euro al metro quadrat, etc., doncs hi havia totes, aquí fa falta uns anclatges molt importants. I vam dir, sí senyor, farem uns bidons prefabricats, rodons així, d'aquesta alçada i d'aquest diàmetre, armats, que els posarem clavats, no clavats, sinó deixats a terra i després taparem. I aleshores va dir, molt bé, però quan jo posi la valla aquí, necessito posar, cada 3 metres, necessito posar l'anclatge dels pals de la simple torsió o de la valla. I vam dir, no, doncs el que farem serà utilitzar els mateixos mòduls aquests, els rodons aquests d'aquí, per treballar amb un mallazo, que tot això és com una viga, i que perquè com un mallazo doblegat per un costat i per l'altre, de manera que fa una U, i que perquè no es bellugui en aquest sentit i tegi, doncs ho elevegem. És a dir, fem un element vertical i un altre inclinat, de tal manera que té una forma elevejada, que vull dir que és que aguanta totes les empentes horitzontals d'això, davant. Aleshores, està clar, aquí tenim les malles aquestes, que dius, bueno, en vez de posar floritures al terra i tota la història, hi ha les ombres, que són bastant gratis, que són bastant d'això, i donen el seu joc a aquesta part d'aquí, davant. Aleshores, aquí tenim tota la qüestió de les ombres que van girant durant el dia i aquí hi ha el contenidor. El contenidor es va fer tota una cara de vidre, la cara que dava aquesta banda d'aquí, de tal manera, per això que a la part de darrere hi havia dos pilars per què? Perquè estructuralment no quedés destruït la forma compacta del contenidor. És a dir, que si jo el volia agafar i el volia treure, me'l pogués emportar tranquil·lament en un altre lloc. Endavant. Aleshores, aquí hi ha els contenidors, aquí veieu que donen a l'exterior, aquest dona a l'exterior, aquí hi ha les màquines, etc. I aquí hi ha els pilars aquests, corteia, aquesta, i això és l'interior. Està clar, tots els contenidors eren de segona mà, de reciclatge, que l'únic que es va fer va ser pintar-los una mica i posar aquest vidre. Perquè el repte d'aquesta part d'aquí era de dir, si jo ara trec les fotos aquestes, deixo dos contenidors allà de qualsevol manera, tiro 3 o 4 matalassos, tiro 5 o 6 neveres i 2 rentadores per allà, la gent del voltant s'anima i diu, han fet un abocador aquí fantàstic i el podem anar a omplir. Aleshores el repte era com convertir un abocador en un element que tingués una certa qualitat, que és el que es pretenia aquí, endavant. Aleshores està clar, el contenidor aquest, amb totes les peces que hi ha a dins, jo puc agafar la instal·lació aquesta i portar-la a 200 metres, si és que remodela tota la finca, o el puc posar a 200 quilòmetres, si aquest senyor doncs, té terrenys amb una altra banda, té bodegues amb una altra banda, al Priorat o allà on sigui, i vol ampliar les bodegues d'aquesta zona. Per tant, jo agafo tots els elements que hi ha aquí fora, els poso dins del contenidor i tot això m'ho emporto. Endavant. Aleshores, aquí tenim l'escalinata, aquesta, que la podria desmuntar també una per una, totes les peces aquestes. Aquí, aquesta, les lones rectangulars, que totes són replegables, excepte aquesta d'aquí, que no ho és, però amb moscadons és molt fàcil treure-la. I aquests elements alts també surten del bidó, aquest rodó de formigó, endavant. Aquí ja hi ha totes les lones tretes, totes les valles tretes, que només queden les pilones que surten per aquesta banda d'aquí. Aquí hi ha la tanca que podem veure, el plec de la part de sobre,
y el plec de la parte de sota, porque la parte de sota lo que interesaba, que deia, per normativa, era que tenían de pasar las bestioles, los conills, etc., y que, por lo tanto, la tanca tenía de quedar 15 o 20 centímetros aixecada del terra. Y aquí hay el elemento vertical y el inclinado de tal manera que fa que la tanca doncs, tenga una lectura en sentido longitudinal. Endavant. Aleshores, aquí hay los bidons aquests que surten amb aquestes vigues que surten aquí per anclar els cables, de tal manera que aquí simplement hi havia una varilla roscada, perquè els cables són molt més baratos que els tensors. Un tensor, si jo poso aquí un tensor de acer inoxidable i una a l'altra banda, almenys els tensors que els cables. Aleshores dius, home, doncs val la pena dissenyar el d'això, dissenyar un element que simplement amb una rosca funciona. L'altre. Aleshores aquí tenim això, la varilla roscada que passaria per aquí, aquí la rodona que vull dir que permet posar un pilar rodó per créixer la lona, les lones quan interessi, i aquí hi ha un element de l'estructura del piló aquest prefabricat que si jo volgués doblar la resistència d'això d'aquí, posant un cable per aquí, fent una rasa i enterrant una travessa de tren, duplicaria la força horitzontal d'això d'aquí. Però tot això d'aquí ja està preparat per agafar-ho i emportar-s'ho. Vale. I això d'aquí és el terreny ja compactat de tal manera que tota la incidència, la petjada ecològica, doncs quedaria absolutament dissimulada i sense existir. Ja està. Bueno. Sí, sí. Bueno, muchas gracias a los tres, decía muchas gracias a los tres. Realmente las tres ponencias fueron fantásticas. Qué fácil que es explicar las cosas cuando se sabe lo que se hace y cómo la misma, los mismos proyectos se podrían explicar de una manera completamente distinta, mucho más afectada. Cuando la presentación de Alfonso me parece que nos dejó a todos encantados por esta simplicidad al explicarlo, ¿no? Cuando explicabas la casa, podría ser dicho sí porque hice una azotea verde y podría, pues, o sea, qué importante que es la explicación de los proyectos cuando realmente se tiene un conocimiento y no hay que enmascararlos vistiéndolos de un montón de otras cuestiones. Cuando Enrique me invitó a moderar esta mesa, es un concepto al cual le tengo mucho respeto porque, de nuevo, porque creo en esta forma de hacer arquitectura, porque me parece que es la forma más adecuada para nuestro tiempo, pero también me daba miedo de decir, bueno, es lo que toca ahora, ¿no? Es lo que toca explicar cómo es lo que el público espera de la arquitectura, ¿no? Que sea sustentable, que sea barata, que... Pero me parece que los tres son un ejemplo, los tres como arquitectos y como equipo, son un ejemplo de que realmente creen en lo que hacen. Que hay una posición ante el hacer arquitectura que tiene que ver con esto y que no es solamente esto que hoy se dice el postureo, ¿no? Esta cosa de, bueno, ahora toca vender arquitectura barata, arquitectura de proximidad, arquitectura hecha con materiales del lugar, pero cuando los tres lo explican, y bueno, y Alfonso, como es el mayor y el que tiene una trayectoria más dilatada, lo explicas, uno se lo cree. Mi primera pregunta es para ti, es decir, si realmente todo es tan fácil, y yo me lo creo cuando lo cuentas, que no es tampoco tan fácil, o sea que hay todo un trabajo por detrás, ¿por qué es tan complicado que las cosas sean tan sencillas, ¿no? ¿Por qué si la arquitectura puede ser una cuestión tan fácil, tan pragmática, y que no rehúya por eso a hacer
completa, a ofrecer, a ser fácil de fácil utilización para el habitante, tenemos que revestirla siempre de un montón de cuentos y de un montón de historias y de un montón de cuestiones que cuando uno ve que, que alguien está haciendo lo que está haciendo en serio, ¿cómo se explica de que si es tan fácil sea tan escasa este tipo de arquitectura que se puede explicar con muy pocas palabras y que esté tan próxima a este ideal que muchos aspiramos? ¿Sí funciona? Sí. No, más que nada, o sea, si yo dedico un mes a hacer una casa, digo, una casa pequeña, y me dedico un mes, resulta que seguramente obtendré un resultado. Pero si dedico dos meses, el resultado seguramente será mejor. Y si dedico cuatro meses o cinco meses, pues seguramente será muchísimo mejor. O sea, hasta que al final, pues la cosa se va depurando y en algunos casos se puede llegar a esto, hacer sin planos. Por ejemplo, una de las construcciones más depuradas que hay aquí en Cataluña es el entoldado tradicional, que era que todo estaba modulado, que era fantástico, que se montaba de una manera espontánea, se desmontaba y se deshacía, y era una pieza extraordinaria. Y entonces no había planos. No, nosotros hicimos los planos de un entoldado tradicional, y la mejor persona, el mejor entoldador que en aquella época había aquí en Cataluña, que hacía entoldados, cuando le enseñamos los planos, dijo, ¿y qué es esto? Y eran los planos de su entoldado. Y entonces no entendía el porqué de los planos esto. Esto era la primera pregunta. Y la segunda pregunta era decir, ¿y para qué sirven? O sea, que era la otra cosa. Claro, porque resulta que era una tradición tan depurada, tan hecha, tan estudiada, tan experimentada, que la cosa funcionaba por consigna. Es decir, modulaje tal, por tal, por tal, modulaje de las velas, distancia entre tal, mástil principal, elementos, componentes del mástil principal, pues cinco elementos, pero todo estaba tabulado, todo estaba estudiado y todo estaba ya a un nivel para hacerlo directamente sin planos. Sí, pero hay un momento en que esto mismo que estás explicando, esta idea de la arquitectura tradicional, lo que ya está comprobado, lo que tiene sentido, se pierde, ¿no? Esta idea de como en el trabajo vuestro hay una recuperación de esto, ¿no? Cuando decís, bueno, trabajamos con los materiales, trabajamos con los materiales más baratos, ¿por qué hay una postura de decir, vamos a hacer la arquitectura más barata con el menor gasto térmico? ¿Cómo volvemos a las soluciones más primitivas, ¿no? ¿Y por qué en un momento se pierde este contacto con lo aprendido, ¿no?, en la arquitectura? No sé qué, Roger, que no es una pregunta, es más, ¿cuál es la postura de ustedes cuando dicen vamos a recuperar esta arquitectura, pero puesta al día, no vamos a hacer arquitectura primitiva, sino que vamos a utilizar la tecnología que tenemos en este momento, pero vamos a recuperar un montón de cuestiones que son inherentes a la arquitectura y que en un momento se olvidan. Esta cuestión de que todo, que cuando utilizamos esta palabra siempre suenan a estos eslóganes, ¿no? Recuperar la arquitectura para el habitante, para el usuario. Ustedes lo hacen en serio, ustedes lo hacen creyéndose lo que hacen. ¿Cómo cuando forman H Arquitectes deciden trabajar de esta forma, o es una cuestión que viene ya en la forma de comprender la arquitectura de ustedes? ¿Cuál es la pregunta? Bueno, lo primero, casi que me arrodillaría, bueno, que además yo no quería, o sigui, ha sigut impressionant. Impressionant. O sigui, jo sí que he anat a la casa del pagès i l'he vista, no com aquell, però feia, bueno, i sabia l'explicació quasi idèntica que has fet i tot, i moltes, bé, coneixia quasi tot, algunes coses no, però bueno, m'ha semblat, o sigui,
Ya está, ahora contesto. Ahora contesto. Bueno, para que me tengo la. Sí, no, por eso, a mí me dejó. Bueno, es esto, impresiona ver cómo se puede explicar una arquitectura que realmente tiene esta cuestión de lo simple, ¿no? Pero lo simple en el buen sentido. Hoy, claro, hoy todo lo que podamos decir va a sonar a que. Sí. Pero, bueno. Bueno, en aquest sentit, jo crec que nosaltres no vam començar de cap manera, si tu vas evolucionant i vas trobant la manera de fer. Jo crec que en el nostre cas sí que hi va haver un moment que vam començar a introduir d'una manera més directa paràmetres que en altres moments ens havien, quan diguéssim érem poder més estudiants o a l'inici de la nostra vida professional no havíem incorporat amb tanta força, que són diguéssim una manera d'afrontar des de la tècnica, per dir una manera, no? I una mica des d'un pragmatisme, mai al nivell brutal, o sigui, però d'alguna manera sí que en alguns moments hem trobat les avantatges creatives que té a treballar amb aquests condicionants forts econòmics. La primera casa, per exemple, no ho he explicat, però la història econòmica de la primera casa és molt curiosa i és un condicionant molt fort que no és que el busquis, sinó que te'l trobes i que després comences a perseguir-lo, com ell definia, no? que vas buscant aquests condicionants que et fan ser més pragmàtic i que comences a tirar de coneixements tècnics i comences a interessar-te per com es comporta, no? I no sé si... No, vamos a ver, yo quisiera decir una cosa respecto a esto, que ahí el tema del sentido común, que es lo menos común entre los arquitectos. Si es tan fácil el sentido común, ¿por qué es tan difícil? Por ejemplo, una chica que estaba haciendo un proyecto de final de carrera, que era un hospital en el Amazonas, que lo hacía con todo el material que tenía por allí, etc., pues resulta que estaba haciendo los clavos, estaba diseñando los clavos para armar, para unir todas las maderas, estaba diseñando los clavos de madera para unir un tablón con el otro. Claro. Y entonces resulta que al lado había, en la cantina del pueblo, había la ferretería que vendían los clavos a un precio baratísimo y que no tenían que perder el tiempo diseñando clavos de madera. Que entonces el hecho de conceptualmente utilizar el clavo de madera para hacer el hospital este, yo creo que es contradictorio con la normalidad de decir, oye, ves allí y compra un par de paquetes de clavo que son más resistentes, no se romperán y no perderemos un tiempo aquí haciendo clavos de madera. Aunque conceptualmente esté mal, porque muchas cosas que se plantean en un momento determinado, pues están mal. Por ejemplo, la primera casa que he enseñado, pues vino el San Martí a verla, exdirector de la Escuela de Arquitectura de Barcelona, y me dijo, ¿no te da vergüenza haber hecho esta casa? Porque era en una época que se diseñaban muchos elementos. Yo dije, hombre, sí, pero si esto funciona, vamos a hacer. Hoy en día, que existe esta idea de recuperación, crisis mediante, de recuperación de ciertas cuestiones de esto, ¿no? La búsqueda la idea de buscar los clavos de madera no es, tiene una cierta idea absurda, porque si los clavos ya están, no, esto que decís, pero no nos empecinamos muchas veces en buscar esa supuesta autenticidad en la arquitectura cuando en realidad es una combinación de estos dos factores, ¿no? El pragmatismo por un lado, que es el que explicaron ustedes tres, y esta cuestión de utilización de la tecnología, que yo no la llamaría baja tecnología, o como podríamos sino una tecnología próxima, una tecnología fácil, una tecnología... pero creo que el tema es este, que
habiendo dejado un montón de conceptos de la arquitectura que tenían que ver con otra idea de arquitectura, hoy estamos más obsesionados por esta búsqueda de los de esta autenticidad, ¿no? Pongo un ejemplo. Cuando la crisis estalla, parece que toda esa arquitectura que se había hecho, y llevo el tema a temas que me parece que están que interesan, ¿no? Parece que redescubrimos la arquitectura del low cost, ¿no? La arquitectura del ser próxima del entorno. Pero claro, cuando empiezan a traerse ejemplos de otros contextos, probablemente funcionan muy bien en ese contexto, pero no van a funcionar nunca en el contexto en el que estamos actuando. Entonces, me parece que hemos llegado a esto, a descubrir de que hay unos clavos que son de metal y que cuestan muy poco, y cómo hacer esta combinación entre lo que sí está en la tradición y lo que está en esta idea de que no necesito aire acondicionado porque puedo ventilar la casa de otra forma, o porque los muros me permiten y no necesito revestirlos pero a la vez tengo la tecnología y la tecnología me sirve. No sé Paul, si quieres... Si nosotros en esta línea, una cosa que siempre nos pasa, ¿se sent? Sí. Sí, quan quedem encallats amb algun problema que no sabem com solucionar-lo, després sempre acabem arribant a la conclusió, diguem, si ens apartem una mica i diem, el meu avi què faria en aquesta situació? Uh-huh. Saps? Com treure una mica els prejudicis de sobre i dir, un pagès, un tio que no ho té per la mà, això, com ho resoldria? I això ens soluciona molts problemes. Uh-huh. Però a la vez hay una idea de lo que decía Alfons, ¿no? Si tengo la solución a mano, ¿por qué buscar una solución más complicada para volver a o sea, hay como un juego de ida y vuelta, ¿no? No sé, ¿no? De usar los elementos de la tecnología industrial y a la vez utilizar el conocimiento que muchas veces se dejó de lado porque era poco moderno, ¿no? No sé. Yo creo que el tema aquest de la tradició sí que hi ha un cert conflicte, perquè a partir d'un moment on s'industrialitza la societat i comencem a tirar de, per exemple, pues, d'energies fòssils i coses que d'alguna manera comencem a fer trampes, no? Comencem a alterar el que d'alguna manera funcionava més o menys sol. En allà hi ha un trencament amb la tradició que venia sent una cosa evolutiva i creativa, diguéssim, era un procés, diguéssim, d'innovació petita però permanent, no? Similar a, pues, a el que ha explicat ell, petites innovacions que van construint, no? Que estan la tradició crec que no era tradició com l'entenem ara, que l'hem com museïtzat, sinó que era una cosa més dinàmica, d'una manera lenta i tal. A partir de que apareix tot el potencial que ens ha donat la industrialització, aquí hi ha, jo crec, un trencament enorme que crea una desalfabetització, diguéssim, o sigui, ja perdem, diguéssim, el coneixement i hem de començar a construir una cultura nova. I jo crec que ara estem en una ambigüitat, o sigui, si amb moltes coses, diguéssim, per exemple, les vinculades a la sostenibilitat, semblaria que necessitem tornar als coneixements que vam abandonar, ¿vale? Per altra banda, ja s'ha anat construint una cultura en la utilització de nous productes industrials que ja comencen que ja han anat evolucionant i ja comencen a tenir una consistència i que de manera pragmàtica podem decidir que agafem un tornillo perquè serà més ràpid. I hi ha una dualitat, perquè el cargol de fusta, segurament, si valorem el seu impacte ambiental i tal, és molt millor que el metàl·lic. I llavors aquí comencem a tenir, diguéssim, aquesta... Jo crec que estem en aquesta situació de si hem de tornar molt enrere, ¿vale? I si li diem sentit comú o no, o és un sentit que en realitat no és comú, o ens plantegem una redefinició científica nova des d'ara, no sé. És com sí, que hi ha... Sí, en tot això a mi em sembla que hi ha una cosa, que és que en qualsevol edifici, en qualsevol casa, hi ha una escala de valor. Hi ha elements que són importants, n'hi ha que són importantíssims i n'hi ha que són secundaris. Per exemple, això dels claus de fusta, això, si l'hospital està malament perquè han utilitzat
claus de ferro, en vez de claus de fusta, vol dir que és un desastre aquest hospital, perquè és un element complementari de segon, de tercer ordre. En canvi, hi ha coses de primera magnitud que són importantíssimes, i aquestes sí que val la pena portar-les a tope i ser el màxim de conseqüent amb aquestes coses. Però fent una distinció clara dels elements que són auxiliars i que no tenen cap importància, que tenen poca importància. Per exemple, doncs, si a la casa aquesta de totxos que dèiem, doncs, hagués sigut 10 centímetres més alta o 10 centímetres més baixa o 10 centímetres més llarga, sempre quan haguessin capigut totes les coses, vull dir, és que ni un mateix hagués notat, ni a la persona que, vull dir, que va prendre la decisió ho notaria, perquè és un element que, vull dir, que passa desapercebut i secundari. En canvi, per exemple, la qualitat d'acabat de la part de sobre de la coberta, això sí que no és solament secundari. Si allà hagués posat una coberta verda com el club de golf, no sé què, o que hagués agafat tot el concepte de vegetació de plantes verdes que funcionen, això, aleshores sí que em sembla que hagués estat molt malament, perquè hagués sigut un parche ecològic, podríem dir, i sostenible, i amb tots els atributs que li puguis dar, que hagués estat desencaixat de tota la cosa d'això. En canvi, per exemple, en terrenys rurals, que vull dir que hi ha una cosa que els edificis no és com la ciutat, que nosaltres circulem per Barcelona i no hem vist cap doblada, però aquí tu vas amb un element, amb un paisatge lleugerament ondulat, rural, etc., el que veus és tots els edificis de sobre. I aleshores el que t'interessa és tenir una imatge global que vull dir que no desencaixi. Per això, que la finca aquesta, a partir d'un moment, es va crear, no va ser una ordenança, sinó una consigna que es va dir als edificis d'aquí en avall, tots han de tenir la teulada de saló, faci el que faci, sigui del tipus que sigui, ja està. Perquè això era verdaderament el que corresponia, a mi em sembla, en relació al paisatge i tot. I això és un element de primera magnitud. Sí, creo que todos estamos de acuerdo en que la arquitectura, pero ¿cuál es tu sensación con el paso del tiempo, ¿no? Desde esta idea que te decía, no, por esta arquitectura es una, no sirve porque no está diseñada, y hoy es una idea, es un referente de decir la arquitectura debe ser así, ¿no? Hay un cambio de postura. Esto se podría ver mirando la revista de arquitectura de 10 años antes. Y entonces ver los edificios que quedan. O sea, que tú haces, vas una repasada de todos los números antiguos de arquitectura, de 10 años, si no 10 años, y veurás los edificios. Y veurás que los edificios que habían agradado a un momento determinado, a lo mejor, doncs, fa 10 años, que tú días van a morir, y el día de amor, resulta que han anat perdent intensitat, cada vegada, y han anat perdent consistència, acabant no siguent res. I això és una constant que, per exemple, que a mi em sembla que val bastant la pena. O sigui, el fet de que, no ho sé, aquí, i explicar la primera casa que fa més de 45 anys que està feta, o sigui, perquè en el moment que es va fer, sí, van venir totes les escoles d'arquitectura, que si hagués fet pagar un euro per visita, tot i que la casa aquesta, jo recordo que quan la vaig acabar, vaig comprar un cotxe que era el més barat, o dels més barats que hi havia al mercat, que era un 4L. I aleshores el cost de la casa, sense el terreny, el cost de la casa va ser menys de 4 vegades, 4 cotxes, 4L, menys que això. Aleshores vol dir, la casa aquesta, doncs hi va haver una època que va venir molta gent, després va passar una època que no va venir ningú, i li ha passat perquè últimament ha tornat a venir l'escola de Barcelona, la Salle, etc. Que vol dir que potser interessa amb algú i per això s'ha passat, com dic, normalment. I aleshores veu que dius, home, si tingués de canviar moltes coses, doncs, no ho sé, doncs sí, doncs hi hauria algunes, evidentment, però que una cosa pugui tenir validesa al llarg del temps, a mi em sembla que és una cosa important. Sí, però en ese sentido, para alguien que trabajó siempre en una misma línea, en una línea de,
llamémoslo en el sentido común, de intentar que las soluciones sean lo más fáciles y lo más económicas posible. Hoy en día, que esta idea de la arquitectura más, llamémosla, sí, low-fi, o llamémosla más, o sea, de más bajo presupuesto, está, pasa a estar como de moda, ¿no? Lo digo por la, el premio, cuando se le dé el premio Pritzker a Aravena, ¿no? Que me parece que eso no es low-fi, eso es chabolización de la... Pero esto es una opinión personal, no sé, me gustaría conocer la, la tuya, ¿no? Cuando... que hay un límite en este que dirías, yo en tu casa viviría y tú también vivirías en tu casa, pero no hay un momento en que se genera esta idea de la arquitectura low cost o de bajo coste que pierde, todo ese, que pierde todo ese sentido. No sé, es una pregunta abierta para los tres, ¿no? O que, a ver, hago la pregunta de nuevo, ¿no? Que globalización mediante toda, no todas las arquitecturas funcionarían en todos los lugares y no todas las arquitecturas de bajo coste tienen por qué responder a los deseos del, del ciudadano, ¿no? O del, del habitante. Bueno, yo la verdad es que no, lo del low cost creo que es una condición más de las... O sea, el coste es una condición más que puedes, puedes usar o no. También aparecen otras cosas muy importantes en la arquitectura que no sean coste. Y en realidad yo creo que de lo que seguramente podemos hablar hoy es más de una actitud para abordar distintas prioridades, ¿no? Este orden que decía de prioridades, ¿no? Puede ser el económico o no. Yo creo que no, no es necesariamente... la condición económica un... No, por eso cuando se pone solamente, solamente la constante en decir tenemos que construirlo más barato, cueste lo que cueste, esto de la, esta idea, ahora, ahora sí, ahora abrimos el turno de preguntas para la, esta idea de decir la, la cuestión económica es lo más importante, entonces te entrego media, media casa y después te construirás la otra media, me parece que es un ejemplo que no, que no, que no, que no, que no funciona, es esto, es como hay otros factores más que el económico y me parece que en ese sentido ustedes trabajan en contra esa corriente, no sé qué, sí. No sé, o sea, yo creo que es, o sea, el tema económico, almenys com o sigui, com l'estem visquent nosaltres, és una premissa més del projecte. O sigui, al final té una orientació, té, hi ha uns requeriments de programa, hi ha uns requeriments econòmics i a partir d'aquí doncs un comença a treballar i llavors no pots renunciar al fet arquitectònic pel tema econòmic, però al mateix temps no ho pots utilitzar únicament com a argument de projecte. És una fase més. Yo sí que puedo explicar la, la experiencia que tuvimos nosotros al iniciar el despacho, que había momentos en los primeros años que nos pasaba que diseñábamos sin tener en cuenta el valor económico. Digamos, estabas diseñando según tus deseos o lo que pensabas y a lo mejor creías que sí, que esto a lo mejor sería más económico, pero el, en el momento en que empezamos a parametrizar esto, o sea, a calcularlo, no al final, cuando ya lo teníamos decidido, sino antes de decidir, este cambio, digamos, sí que produjo cambios radicales en las propuestas, igual que lo hemos hecho parametrizando otros parámetros más energéticos o lo que sea, pero la economía, introducir la economía en el proceso de diseño y no como un peaje que tienes que pasar, esto sí que nos cambió la forma de proyectar. Esto. ¿Alguien quiere, quiere hacer una, alguna pregunta? Bueno, sigo preguntando. ¿Nadie? ¿Seguro nadie quiere? Quiere sí. Simplement preguntar si, si el fet que hi hagi un baix pressupost farà millor arquitectura. O sigui, si, si és, com, algo, és com un plus, algo que t'ajuda a treure el màxim. Què és millor arquitectura? No, lo que sí que qualsevol situació, qualsevol condició
en una situació més límit crearà situacions segurament més excepcionals que d'alguna manera ens posaran la pell més de gallina i ho trobarem més guai, no? És com, o sigui, si fas una casa llavors, amb un solar molta, molta pendent. Però llavors passen coses diferents. Però estoy de acuerdo, no sé, però jo estoy de acuerdo que no és el... No, o sea, no... Much, hoy en día parece que es uno de los, de las cartas de presentación, ¿no? Yo hago arquitectura de muy, muy bajo coste, pero a veces ese bajo coste, si no está hecho por alguien que realmente toma una posición de trabajar con ese... Con, que no es que la consigna del bajo coste me parece que no es definitoria y a veces se pueden hacer muchas barbaridades en función del bajo coste. No sé, Alfonso. Yo voldria dir això que quan digo que és la millor arquitectura, que és una cosa que és un poco difícil de concretar. Jo recordo quan érem estudiants que de tant en tant anàvem a veure les últimes obres que s'havien fet a Barcelona. I, per exemple, feia una obra amb Bofill i anàvem allà i deia és que l'obra aquesta és extraordinària, és fantàstica, és novedosa, és interessantíssim. I aleshores hi anàvem a cap de mig any i dèiem, home, sí, però resulta que els colors aquests ja estan molt vistos i això que sembla tan espectacular i està també, doncs potser no ho està tant, perquè això no té cap mena de sentit. I aleshores hi tornàvem a anar al cap de mig any, i aleshores dèiem, sí, és que el color està malament, això no té gaire sentit, això, i aleshores no miraves mai més l'obra aquesta. I en contra, quan en Coderre feia una obra i acabava una obra, anàvem a veure l'obra, i dèiem, en Coderre sembla estrany que tota la vida faci el mateix. És un iaio que està fent el mateix tota la vida. I aleshores hi anàvem a cap de mig any i dèiem, sí, sempre fa el mateix, però la solució que ha fet de la cantonada allà amb aquella part esbiaixada és una cosa que és fantàstica, que està molt bé. Però sí, és un iaio i sempre fa el mateix. I aleshores hi anàvem a cap de mig any i dèiem, sempre fa el mateix, però la cantonada aquella és fantàstica. I el remat de la part de dalt de tot l'edifici és magnífic. I totes les transparències de l'espai interior que hi ha de llum, ombres, etc., és extraordinari. I a partir d'aquell dia agafaves l'obra aquella i te l'apuntaves, l'anaves a visitar, estudiaves els plànols i era un referent des del punt de vista arquitectònic per tota la vida de la persona. Aquella. I en canvi l'altre, que era tan espectacular, etc., i que havia impressionat tant la primera vegada, anava perdent valor fins que passaves per allà i no te la miraves mai bé. I aquesta per mi és la diferència entre bona arquitectura i mala arquitectura. ¿Alguien quiere hacer una pregunta? Yo creo que, también la diferencia es esta, además de la perdurabilidad en el tiempo, en este sentido de seguir constante, o sea, de la perdurabilidad no solamente de material, sino la perdurabilidad de los ideales con la que se construye la arquitectura, pero hemos perdido algo de todo eso, ¿no? No sé, tu visión en el tiempo, como yo creo que la arquitectura se ha transformado en cierto sentido en una arquitectura de moda, en una cuestión mucho más efímera, y se perdió esta cuestión de lo durable, pero no lo durable solamente de nuevo, lo material, sino los conceptos que hacen que la arquitectura dure. No sé cómo cuál es tu percepción de, o la percepción de ustedes, porque cuando la arquitectura, además de yo creo que es eso, que una de las premisas es que sea económica, otra de las premisas puede ser que sea sostenible, sustentable, otra de las premisas puede ser, pero la principal premisa es que sirva para el fin que se está haciendo, y creo que aunque suene como una verdad de perogrullo, muchas veces nos olvidamos de que la arquitectura se está haciendo para el individuo, sí. Ah, está, porque ya estamos en la... Ah, está, perfecto. Que si no... Ah, que no me di cuenta la hora que era, perdón. Bueno, nada, muchas gracias a los tres, muchas gracias a todos ustedes, y bueno, seguimos arriba entonces.